Bon dia, Aliaigüers! Avui, a l'Escapada, hem vingut a Ciutadella i visitarem el Teatre d'Esborn. He de dir que és un número que em fa especial il·lusió perquè aquí vaig decidir que volia ser actriu. Vaig fer la meva primera obra de teatre quan només era una fieta, el 1996, en la companyia d'Alfín Serra, i ara xerrarem amb en Josep Marquès i Oleu, que ens expliqui moltes més històries d'aquest teatre tan estimat per Ciutadella. Hola, Josep! Bon dia, Ell és en Josep Marquès, que du la gerència del Teatre d'Esborn, aquest teatre tan estimat per tots. Sí. I us explicarà una mica més de la història d'aquest teatre, també de les seves funcions aquí i d'aquesta recuperació que has dut a terme, no? Bueno, sí, jo crec que és un projecte col·lectiu de tota la ciutadania. El teatre ha estat sempre molt estimat, tu el coneixes, i el 2021, quan vam reobrir, hi havia un poc aquesta por, vam si serien capaços de tornar en aquest impuls que tenia el Teatre Ciutadella. I estem molt agraïts d'això, li hem donat molta importància a la relació, a aquest vincle amb la ciutat, ser una entitat el més propera possible, el més amable possible, molt connectats, i a dia d'avui jo crec que els resultats es van notant. Perquè quants anys està tancat aquest teatre? El teatre va estar tancat gairebé 16 anys, des del 2006 fins al 2021. El teatre va estar tancat i han estat un temps en què, clar, teatre públic a Ciutadella no n'hi havia. Hi havia els altres teatres que també fan molt bona feina, però el teatre públic de referència no hi era. I això era un poc sa por. I per compensar-ho feim molta feina també amb projectes socials. El Teatre d'Esborn feim molta feina amb els serveis socials de l'Ajuntament, amb entitats, també la Fundació de Persones amb Discapacitat, però també feim molta feina amb els centres educatius, que per jo, a la part més polida d'aquest projecte, invertim molt en projecte educatiu i donen uns resultats molt guapos. Per què no anem entrant i m'expliques més? Clar que sí, encantadíssim, perquè el teatre té gairebé 150 anys d'història 150 anys. I donen per molt. Josep, explica'ns una mica més d'aquesta història. Per cert, un moment, gràcies. Gràcies per obrir-nos aquest teatre. Faltaria més. I em fa molta il·lusió tornar a trepitjar-lo, a més que estigui buit per nosaltres. El Teatre d'Esborn és a casa de tothom, però buit no hi està, perquè tenim tots els tècnics fent feina. Exacte. Que tenim una temporada molt intensa i estem preparant els espectacles d'aquest cap de setmana, perquè en qualque moment tal vegada apareixen, però el teatre que es noti, que està viu. Que està viu. I explica'ns una mica més d'aquesta història, d'aquest teatre. De fet, hi ha una cosa molt curiosa que m'agrada sempre explicar a totes les visites guiades, i és que el Teatre d'Esborn està construït damunt d'un quarter militar. Això no tothom ho sap. Durant la dominació britànica aquí hi havia un quarter de cavalleria, i aquí sortien cavalls, relacionat amb la plaça d'Esborn, que tots sabem que passa per Sant Joan. Però, no té res a veure. Però sí que hi havia aquest quarter militar, i damunt d'aquest edifici es va construir el Teatre d'Esborn. Per tant, hi ha aquesta cosa poètica de que Sart ha guanyat a l'Obèlic. I hi ha una foto molt polida, que és de principi de segle, de 1875, de final de segle, que és quan es va inaugurar, no? Exacte, 1875, que és quan es construeix el teatre i s'inaugura, que apareix el Teatre d'Esborn encara sense ser teatre, sent encara el quarter militar, i es veu el Palau de Torre Saura nou de trinca, li devien acabar de llevar el floc, acabat d'estrenar, i aquesta foto és molt polida, i la van penjar una vegada a xarxes, vull dir que si cerques, ja la cercaré, la podràs trobar. Ja la cercaré. I això m'interessa molt, Josep, com comences tu la teva trajectòria i la teva unió amb el Teatre d'Esborn? Tinc una foto que deu ser del 2003, que crec que és el darrer foc i fum que es va fer aquí, que jo feia de fiat, damunt l'escenari, i jo li deia a ma mare, jo un dia vull fer feina en el teatre. De petit sempre de petit i d'adolescent i d'això, sempre havia tingut bastant de vincle amb el Teatre d'Esborn, però també amb entitats culturals d'aquí de Ciutadella, en joventuts musicals, amb el festival de cine que hi havia, i a poc vaig veure que allò m'interessava, i després ja vaig encarrilar la meva carrera professional cap aquí, amb formació, estudiant a Barcelona i de més. I havia anat fent un parell de projectes i quan va sortir la proposta de direcció del teatre dic, m'hi he de presentar. Clar, de la teua. I no m'ho podia creure, la veritat és que quan I quan comences exactament? Jo vaig començar el 2021 amb un teatre tancat, que feia 16 anys que estaria tancat, i per jo això és el regal més gros. Poder començar un projecte de zero, compartit amb tot l'equip, xerrat, evidentment, amb tothom, però començar un projecte de zero és superil·lusionant. Sí, a més es nota que has tornat a donar llum en aquest teatre
ha recuperat la història que tenia, no? Sí, bueno, moltes gràcies, No, en però sèrio? no és mèrit només meu, és de tot l'equip, que De hi tot posa l'equip. moltes ganes, i sobretot del públic, que és superfidel i mos dona sempre aquesta energia, és És que tothom Ciutadella tan sempre ha agraït. estat molt teatrera. Sí que es va, sí que es Hi ha va. molta història teatral aquí, molta. De fet, abans que tanqués el teatre, hi havia moltíssimes companyies amateur, tu ho saps. Sí, Hi havia del ta Finserra, mare, que actuava Nura. en la Finserra, Sí, ta mare. sa mamà, en Blai també, el papà, bueno, després va actuar... I tu havies actuat, Jo també. vaig actuar, Lo que també. jo crec que quan tu vas sortir jo tenia 2 o 3 anys, vull dir que Jo vaig no... fer la meva primera funció de teatre de la meva vida com a actriu aquí, en el Teatre d'Esborn. Tenim part del mèrit Exacte. de la seva carrera professional actual. 1996 era, i vaig fer La Dida, de Frederic Soler. Que bo, que bo. Després, si te'n recordes, te demanarem que diguis qualque frase, potser Ai, no sé si me'n recordaré. Però escolta, hi ha en Joan Gomila, Sí? Gomí, conegut per tothom aquí en el teatre, I mos que està explicarà fent més feina, coses. i jo crec que per història i per conèixer el funcionament del teatre, en Gomí encara mos ho explicarà millor. Ai, vinga, idò, cridam.